Aquest dimarts al vespre s'ha presentat al Casino de Granollers el web historiabàsquetgranollers.cat, un web que, com el seu nom indica, repassa els més de 90 anys de bàsquet a la capital vallesana. Una iniciativa que compta amb un ampli fons fotogràfic i estadístic i en la que hi ha col·laborat, per cert, BOTV. El nostre company Miqui Güell ha estat present a la presentació. Som al Casino de Granollers, on s'acaba de presentar la web sobre la història del Club Bàsquet Granollers, i volem parlar amb un dels artífecs, sens dubte una de les ànimes mater d'aquest projecte, que no és altre que el Ramon Daví. Què tal, Ramon? Molt bé, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres i per ajudar-nos a difondre tota aquesta feina que hem fet. Web de la història del club, i us centreu en una primera fase, no, diguem-ne? Sí, clar, efectivament, és una història de 92 anys, probablement quan l'acabem seran ja 100 anys, i clar, teníem que fer-ho per etapes. Hem començat per l'etapa daurada, per entendre'ns, perquè, bueno, hem volgut començar així. Però això ha de tenir continuïtat i hem de sortir tots els anys de tota aquesta trajectòria. Vaja, tu ho has explicat, però d'on surt aquesta idea? Una miqueta deies allò, trobada de velles glòries, deies tu. Una miqueta, com surt la idea? Sí, va sorgir, doncs això, quan es van fer el 90è aniversari, l'actual junta directiva ens va convidar a formar-ne part dels actes commemoratius, i allà les velles glòries, entre cometes, de velles ho som, de glòries no sé. No tan velles, però velles ho som. Llavors ens vam començar a parlar de que, justament d'aquests anys que s'ha fet la recopilació, no hi ha res en digital, no? Perquè era una època que no hi havia res en digital. I per què no comencem a recuperar-ho i tal? I d'aquí va sorgir la idea. S'ha fet una recopilació en positiu perquè hem volgut reconèixer que, tot i que vam acabar malament i que això alguns ho portàvem clavat i històricament ens va fer mal, el que és veritat és que va ser uns anys en què es van aconseguir coses sensacionals. Per una ciutat petita com era Granollers, poder estar competint a la primera divisió, quedar tercers en aquell any, que després, bueno, si traiem el Barça i el Real Madrid, que són equips de futbol, quedar tercers és el quedar primers, i a més construir un pavelló i que el nostre president fos el fundador de l'ACB, tot això crec que t'omple d'orgull i crec que els granollerins ens n'hem de sentir orgullosos. M'ha agradat, i ja per acabar, Ramon, et deixarem tranquil, que sé que has d'anar allò... Ara és el bon moment, no?, de les converses. Però m'ha agradat que diguessis que us ha servit una mica per tancar la ferida, i també has volgut posar en relleu, o has volgut posar en el lloc on es mereixen a gent com Novoa, gent com Camps, que van ser importants en aquell moment i que van viure aquesta part complicada de la història, no? Pues sí, efectivament. Jo t'he de dir que durant 30 anys jo no havia posat un peu en el pavelló. Per mi va ser un trencament emocional molt dur, i el pas del temps i recopilar tota aquesta història t'ha fet recuperar també l'estima i el reconeixement per unes persones que crec que no hem sigut prou justos amb ells. Antoni Novoa i Joan Camp, Antoni Novoa, són dues figures bàsiques i fonamentals per tots aquells anys. I és això el que volíem destacar. Gràcies, Ramon. Felicitats. Gràcies. Doncs parlem amb el Ramon Daví, que és una de les ànimes maters, i anem a caçar a un altre dels protagonistes, que no és altre que el president actual del Club Balonmano Granollers, el Joan Nadal. Joan, què tal? Molt bé. Avui content, eh? Molt contents. Molta gent, i sobretot perquè crec que hem presentat un producte que els primers feedbacks que tenim són molt positius. De fet, és una web que estem encantats de com ha quedat. Tots aquells que entrin en aquesta web, què és el que es trobaran? Bé, al final és una primera etapa, és una web que anirem omplint. L'objectiu és escriure tota la història del bàsquet a Granollers, no només del nostre club, sinó en general. Aquí volem parlar també d'altres clubs que hi ha hagut a la ciutat. I el que es troba ara, en aquest moment, és l'etapa del 74 fins al 93, que és l'etapa, diguem, més prestigiosa que de l'època CB. Tu a l'època CB hi eres en el club, o eres jovenet i encara no...? Bueno, sí, era jovenet i era jugador. Per tant, jo a la CB la vaig viure com a públic. Quan érem jugadors, en aquella època ens donaven un carnet de soci i ens deixaven entrar al pavelló, i clar, jo anava totes les setmanes a els partits, i clar, ara veure aquí el Mendy o el Lete, l'Epi, els havia vist com a nen. Jo diria tenir això, 13, 14, 15 anys, sí, sí.
Parlava ara amb el Ramon Daví, comentàvem, no?, que aquesta web o aquest treball que s'ha fet ha servit una mica també per tancar ferides. En aquest sentit, el club ha agafat ara una direcció diferent i tu ho explicaves aquí dalt, no? El club ara és un club formador i que no vol recuperar l'elit. L'elit està molt lluny, no, Joan? Sí, en aquests moments l'elit està molt, molt lluny. Jo crec que en aquests moments impossible. I la línia que el club ara és una altra, i crec que és igual de vàlida, però no és potser tan mediàtica, el bàsquet formatiu no omple diaris, però crec que també és veritat que pujar de categoria gaire més és també una despesa econòmica molt important, ja no ACB, sinó només que sigui una Lliga LEP, és ja difícil. I per últim, i aquí t'agafo i et posarem un compromís, però de tots aquests, d'aquesta primera etapa que la gent podrà veure en aquesta web de la història del bàsquet a Granollers, amb quin jugador et quedaries tu? És que seré molt repetitiu, però jo crec que a mi m'ha marcat molt el Joan Creus, clar. I crec que, a més, és un jugador que encara és molt present a la vida de la ciutat. D'aquí 4 dies es dona el premi a l'esportivitat que porta el seu nom, perquè va ser un exemple d'esportista i per mi segueix sent el més representatiu. Joan, felicitats. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Doncs ja ho veieu, aquesta web sobre la història del bàsquet a Granollers, no del Club Bàsquet Granollers només, ho deia el president del bàsquet en general a la ciutat de Granollers, que podeu consultar ja mateix i que avui ha estat presentada al Casino Club de Ritme. Una nova web que és un instrument útil i pràctic, però també que aporta valor i que apel·la a les emocions dels amants de la cistella. A www.historiabasketgranollers.cat els usuaris podran trobar fotografies històriques, estadístiques i un munt de curiositats i anècdotes que es divideixen en les diverses temporades que el bàsquet granollerí va estar a la Lliga ACB. Un recorregut intuïtiu per la història del bàsquet a Granollers que ha començat per l'etapa que comprèn de la temporada 74-75 fins a la 92-93. L'objectiu principal era intentar, a nivell visual, trobar alguna cosa potent, que sigui una experiència per l'usuari, o sigui, perquè ja que que no fos simplement una font de trobar fotografies, estadístiques, sinó que fos quasi com un viatge en el temps de tots aquests anys de història, però d'una manera divertida, d'una manera que t'engresqui a navegar al llarg de tots els anys. A la presentació que va tenir lloc dimarts al Casino Club de Ritme de Granollers hi van ser presents noms il·lustres de la història del bàsquet granollerí com Joan Chichi Creus, Javier Mendiburu o Herminio San Epifanio. Noms il·lustres que són també protagonistes de la web. Primero es un orgullo ser parte, aunque sea una pequeñita parte de la historia de Granollers, pero la verdad es que es un orgullo estar aquí. Y la verdad es que muy sorprendido, porque esperaba que fuese una cosa bonita, pero no tan sorprendente y tan increíble página que han realizado estos profesionales con la ayuda de mucha gente que ha colaborado. Molt bé, no? Molt bona idea, molt bona idea. A més, crec que està molt, molt, molt ben treballada, amb moltes estadístiques, molta informació, i al final, doncs, vaja, aquestes coses, i esperant que a més, que s'ampliï, no? Un treball de recerca impulsat per exdirectius del Club Bàsquet Granollers com Ramon Daví i que ha tingut el suport i el treball de periodistes de renom com Jordi Sanuí o Eugeni Rius. Una web que inclou també una secció d'entrevistes amb exjugadors, exdirectius i exentrenadors i en la que BOTV hi ha col·laborat estretament. La participació en aquest projecte de BOTV és una part molt tècnica, de cedir doncs, el plató i la participació del nostre equip tècnic, no?, per ajudar doncs, a enregistrar doncs, totes aquestes entrevistes que es poden veure a la web. És un orgull, com deia l'alcaldessa, doncs, participar en un projecte així que fa molta ciutat i sempre que BOTV doncs, pugui col·laborar en projectes de ciutat, aquí estem. Una web plena de detalls i curiositats que faran les delícies dels amants del bàsquet, amb articles sobre els moments més especials de la història del bàsquet a la ciutat i que vol posar en valor la feina de multitud de persones al llarg dels anys i la importància d'aquest esport a Granollers. El bàsquet a Granollers forma part de la història de la ciutat. Granollers no s'explica sense el bàsquet, sense aquests 92 anys, no? La feina que han fet amb aquesta web és excepcional, amb el recull també d'aquest passat, no?, per un club que actualment té gairebé 500 jugadors i jugadores i que estan fent una feina de transmissió de valors, esforç, cohesió, respecte, civisme i convivència que és excepcional. Segons han explicat els seus creadors, aquesta ha de ser una web viva que continuï evolucionant i que es vagi ampliant amb la història dels anys posteriors al 1993.